L'escola al bosc content. Hi havia una vegada una escola molt alegre que es deia l'Escola del Bosc Content. Allà hi havia molts nens i nenes que jugaven, aprenien i feien preguntes curioses cada dia. A la classe de segon hi havia la Laia, el Nil, la Fatú, el Marc i molts altres companys. També hi havia la seva mestra, la Clara, que sempre intentava ajudar a tothom. Un matí, quan els nens i nenes van arribar a l'escola, van veure que la mestra Clara estava parlant amb altres mestres al pati. «Bon dia, mestra!», va dir el Nil. Clara va somriure, però semblava una mica preocupada. «Bon dia, petits exploradors! Avui us he d'explicar una cosa important». Els nens i nenes van asseure enrotllana. «Vegeu», va començar la mestra, «a les escoles hi ha molts alumnes i a vegades els mestres són pocs per ajudar-vos a tots com voldríem». El Nil va aixecar la mà. «Però tu sempre ens ajudes». La mestra va riure suaument. «Ho intento molt, però imagina que a la classe hi ha molts nens i nenes i només un mestre. A vegades costa arribar a tothom. Sobretot quan algú necessita més ajuda, oi?» «Exacte», va dir la mestra. «Hi ha companys que necessiten més temps, més explicacions o materials especials per aprendre millor». La Laia va pensar una estona. «Llavors, què podeu fer?», la mestra Clara va explicar. «Alguns dies, els mestres, fem una cosa que es diu vaga. Vol dir que ens aturem una mica per demanar millores». «Millores?», va preguntar el Marc. «Sí», va dir la mestra. Demanem coses com més mestres a les escoles, classes amb menys alumnes, més recursos per ajudar a tothom. «Per què?», va preguntar la Laia. La mestra va respondre amb un gran somriure. «Perquè volem cuidar millor de tots vosaltres i, sobretot, dels companys que necessiten una ajuda especial per aprendre». Els nens i nenes es van mirar entre ells. El Nil va dir: «Ah, o sigui, que ho feu perquè l'escola sigui encara millor». «Exacte», va dir la mestra. Aquell dia, els infants van entendre que de vegades els adults també han de parlar fort i demanar canvis perquè les coses millorin. I a l'escola del Bosc Content van seguir aprenent una cosa molt important. Quan treballem junts i cuidem els altres, l'escola pot ser un lloc encara més bonic per a tothom. Conte contat, conte acabat.